Tabarca és un llibre d'aventures, això vol dir que està fet expressament per a divertir als xiquets, als adolescents, més o menys d'una edat entre 12 i 18 anys. I què conta Tabarca? Tabarca conta l'aventura de tot el periple d'un xiquet, que li diuen Francesco, que és de Gènova, d'una ciutat d'Itàlia, que decidís anar a la recerca de son pare. Son pare viu en una illa llunyana, és pescador, i ell vol buscar al seu pare. Aleshores, s'embarca en un vaixell com a polissó i en tot el periple, tot el trajecte a la recerca de son pare, descobrís moltes illes, molts territoris, geografies diferents, llengües diferents, gent diferent, i això és una miqueta també la intenció de la diversitat, no? Hi ha com un missatge més o menys subliminal de voler estimar la diferència. Per més o menys quin periple fa? Sardenya, Còrsega, Malta, l'illa de Tabarca, de Tunísia, fins que arriba a Alacant i d'Alacant a la Tabarca alacantina que coneixem. Durant aquest trajecte, com dic, passen moltes aventures, coneixen territoris, els assalten pirates i també, com no, el protagonista Francesco s'enamora d'una xica i, en fi, és un poc la història d'este llibre. Això pel que fa a la trama. Però Tabarca també vol recuperar una història que segurament és desconeguda per a molts valencians, i és que els habitants de l'actual Tabarca, que està front a la ciutat d'Alacant i Santa Pola, són descendents dels genovesos que el rei Carles III d'Espanya va rescatar perquè eren presos precisament a la Tabarca tunisiana. Es van rescatar, van comprar la seva llibertat, es van portar a Alacant i d'Alacant a l'illa de Tabarca. I bé, és una miqueta també l'homenatge d'aquestes persones que van vindre al segle XVIII i que es van integrar, que en principi eren genovesos, encara en conserven els cognoms, i que es van fer plenament valencians, alacantins, i que encara avui dia perdura la seva història, la seva idiosincràsia. I bé, és un llibre amb un rerefons històric i també és un llibre juvenil, d'aventures, en què jo crec que els xiquets ho passaran molt bé.